Estava segur que em copiaries la idea. On has deixat la corbata? Jo porto el meu negoci a la meva manera. Per això t'han deixat sol. Quan les rates abandonen el barco... No diguis rata, l'Anna. Te l'has deixat escapar. Les dones volen guerra i no barquets en miniatura. Han marxat per no veure't a tu. Té al·lèrgia als cabells blancs i a les papades. Però tu no has tret que tinc cabells blancs. Saps què diu la teva filla quan et veu? Avi, avi. Però si no parla. Però ho pensa. Ho pensa. A quina hora ha sigut? No, encara no s'ha mort. Doncs per què penja el cartellet? Ja és a les acaballes. I per això tanca la botiga? És que tinc una gana que no m'hi veig. Dona. Aquest vespre no passa. Ai, aquesta tarda quina en farem? Encarregar una corona de flors. Abans no es mori. Li farà il·lusió que la primera que rebi sigui la nostra. Una corona que digui: dels treballadors de Cucurella Tours, al senyor Cucurella, que va posar els fonaments i va regir durant 32 anys. Tot això ha de dir? Per què no li grava una casset? Puc morir tranquil. Què diu de morir, si està la mar de bé? Que no em moro. Ara ho veuràs. Em sembla que tinc mala peça al teler. No sé pas si me'n sortiré. Si la meva hora ha arribat, no vull deixar aquest món sense els papers arreglats. De què et queixes? Tu ets el gran. L'agència és teva. Ets solter, lliure. Què més vols? De què em serveix ser l'hereu quan la vida s'escola cap al clot definitiu? Hòstia, t'ha quedat bé això. No ho has fet. Moro sense rancor. La proximitat de la mort em fa lúcid. La proximitat de l'Anna. Sento haver de morir sense haver tastat la mel dels seus llavis.